Doncs és una pregunta molt interessant que molt sovint em fan fora de l'àmbit acadèmic. I aquí s'hauria de distingir exactament si la pregunta va en referència a si utilitzem totes les àrees del cervell o si utilitzem totes les capacitats del cervell. Corre el mem popular de que només utilitzem un 10% del cervell. Si això fes referència al total d'àrees que utilitzem, ja avanço que això és totalment fals. I és molt conegut que totes les àrees del cervell desenvolupen alguna funció. A més, molt sovint una mateixa àrea desenvolupa molt més que una funció en general en el cervell. I això ho sabem per diverses evidències. El primer és que fins i tot amb les tècniques de neuroimatge actuals podem amb molt detall saber què fa cada àrea i a més penseu en els pacients que tinguin lesions. Si fos veritat que un 90% del cervell no s'utilitzés, hi hauria molt espai per tenir lesions i és una cosa que no veiem a la clínica. Sempre que hi ha una lesió en el cervell es manifesta d'una forma o una altra en alguna patologia. L'altre vessant, si fem referència a si utilitzem el 100% de les capacitats del cervell, aquesta és més controvertida, perquè si per exemple pensem en els nostres ancestres, ells tindrien una capacitat similar des de l'Homo sapiens a les que tenim actualment, però no utilitzarien totes les capacitats perquè encara no hi hauria hagut aquesta evolució social, no només de la intel·ligència del cervell, o per exemple el fet de tenir un polze oposable ens permet manipular l'entorn i això incrementa la nostra intel·ligència encara que no vagi directament associada en el cervell. Encara no sabem els científics si existeix un límit a les nostres habilitats cognitives i si en un futur els humans tindran unes capacitats millorades. Però vull aclarir que això no dona peu ni hi ha cap evidència per creure que això implica que tenim unes capacitats psíquiques o uns poders paranormals que estan per descobrir en el cervell. Això no tindria cap sentit des del punt de vista evolutiu perquè no s'hauria pogut promoure aquesta habilitat si no les utilitzem. A més, cap altre animal, cap altra espècie d'animal que coneguem té uns poders similars, aleshores això no tindria massa sentit. El resum seria: s'utilitzen totes les àrees del cervell en algun moment del dia, no totes alhora. Això és l'única part de veritat que tindria aquest mem cultural que hi ha a la societat. No s'utilitzen totes de cop, perquè si fos així, el que hi hauria és risc de produir un focus epileptogènic, és a dir, si tot el cervell s'activés alhora, podria haver una epilèpsia i això seria molt perillós. Així que no s'utilitzen totes de cop i possiblement sí que estigui el 10% el que s'utilitza en un moment concret. Jo ara estic parlant, estic utilitzant unes àrees, no les del moviment, que no m'estic movent tant, no estic caminant. Al llarg de tota la vida les utilitzaré totes segur. Aquesta és l'única part que podria haver de veritat. La resta, que tingueu clar, s'utilitza tot i les capacitats encara és tema de discussió en les neurociències.